La Torre de Nou, en Folri Manilles, que veiem ja com hi ha posada part del pis de Manilles i en aquest moment s'estan agafant els quarts d'aquest castell, un castell, Xavi, que acostumen a lligar perfectament els castells de Vilafranca perquè ja pràcticament ni ens en recordem de quan va ser l'última vegada que no el van carregar. Sí, sí, és un castell que tenem molt maco, que el tenem molt a per mà, doncs el que és el Folri Manilles, l'estructura de la torre la tenen molt, molt per mà i la saben lligar molt i molt bé, que és totalment diferent que el 3, que aquí una miqueta doncs, la diferència de lligar el 3, que és molt diferent que la torre, i aviam si tenen sort. Sembla que està molt parat tant el Folri com les Manilles, i amb els quins col·locats veiem que donaran l'intent per bo. Doncs ha anat molt ràpid aquest muntatge del peu de la Torre de Nou Folri Manilles, intent vàlid del castell, sisens ja acabant-se de col·locar, de moment el castell que va molt bé i el que és més important, en Xavi, és que no es veu massa treball al pis de Manilles. Exacte, estem de moment molt, molt parats, sense moviments a nivell de cames. Unes Manilles que hi ha doncs, en segones mans, segons vents i amb uns primers laterals, de quatre laterals doncs, que agafen els quarts i que estan treballant molt bé. Ara es posen dosos i la torre està paradeta i sembla que hagi d'anar bé. Que acostuma a ser que quan balla una mica aquesta estructura s'acostuma a sentar amb l'entrada de dosos, ni tan sols hi ha hagut aquest petit va i bé, el castell va bastant bé, per no dir perfecte, si és que es pot dir perfecte amb un castell d'aquesta qualitat de que en qualsevol moment et pot trair. De moment no serà així, esperem que fins al final se'n pugui sortir carregat. Torre de Nou en Folri Manilles, carregada pels castellers de Vilafranca i té tots els números de poder ser completada. Ara les Manilles estan treballant fort perquè és que el baixar de la canalla ha esconyat tot el moviment al nivell de la torre, però l'estan defensant molt bé i molt maco aquesta Torre de Nou en Folri Manilles, que ha de donar ànims i esperonar els castells de Vilafranca amb aquesta diada. El quart de la Torre de Nou amb Folri Manilles, que de la banda de l'Ajuntament que s'ha assegut una mica més del compte, però en qualsevol cas en res que fes perillar l'estructura d'aquest castell. Magnífica torre, de nou amb Folri Manilles, descarregada pels castells de Vilafranca.